5 comarques de la demarcació de Tarragona rebran més de 20 milions d'euros el pròxim any. Avui al Connecta 10 Comarques parlarem del fons de transició nuclear, on els impostos revertiran a les Terres de l'Ebre i al Camp de Tarragona. Les comarques de la Ribera d'Ebre i el Baix Camp celebren que la Generalitat els doni de manera directa part dels diners que recapten amb l'impost d'energia nuclear. El govern va crear aquesta taxa, que recapta des de l'any passat, per les dues centrals que hi ha al territori, la d'Ascó i la de Vandellòs, que juntes sumen 3 reactors nuclears en actiu. Actualment, aquestes instal·lacions energètiques donen feina a 6.000 persones, una xifra que s'eleva a 2.000 més quan es duen a terme les aturades de reactor. Amb aquesta injecció de diners, que es calcula que serà de 20 milions d'euros anuals, l'executiu català vol que els dos territoris busquin alternatives en els pròxims 10 anys per reubicar el màxim nombre de treballadors possibles, perquè l'any 2029 i el 2030 les dues centrals quedaran en desús. Roger Font, qui gestionarà tots aquests 20 milions d'euros anuals? Bona tarda, Jordi. Doncs la idea és que es gestionin des d'aquí, des del territori. Ho faran diversos ENSOs, tant municipals com supramunicipals. Volem desglosar quants diners són els que rebrà el territori, perquè són més de 20 milions. Amb Albert Salvador, ell és el delegat del govern. Albert, expliqui'ns quins són aquests diners que arribaran aquí, en quina quantitat, i com es desglosaran, com es repartiran al territori. Bé, bàsicament quantifiquem aproximadament en uns 24 milions d'euros anuals que revertiran directament a les zones afectades pels reactors nuclears. Això ens permet a les Terres de l'Ebre afrontar en garanties un dels reptes més importants que hi tenim com a territori, que és com construïm un model de desenvolupament econòmic alternatiu a la central nuclear per tal de mitigar l'impacte que suposarà a la Ribera d'Ebre, a la Ribera Nord especialment, d'aquí 10 anys la possible supressió d'aquesta indústria nuclear. Per tant, per primera vegada podem anticipar-nos i treballar en temps, treballar a 10 anys vista. 24 milions d'euros anuals en 10 anys són recursos molt importants que ens permeten afrontar en garanties aquesta transició justa de model econòmic. Com preveiem gestionar-los? Evidentment, a la mateixa llei de mesures fiscals que acompanya a la llei de pressupostos se contempla la creació d'un reglament i serà el Departament d'Empresa qui ho pilotarà juntament amb l'administració local. És una de les inversions, bueno, de fet, la més important que s'ha fet en els últims anys aquí a les Terres de l'Ebre. Estem parlant de 24 milions d'euros. El pressupost de la Generalitat a les Terres de l'Ebre supera per poc els 30 milions. És pràcticament el doble. Són uns diners que es destinen a unes comarques, com dèiem, molt concretes, que són a les d'afectació nuclear, no? Sí, jo aquí sí, fer-te una matisació, és a dir, els 36 milions d'euros del pressupost de la Generalitat que feia referència és l'annex d'inversions, són les inversions. El pressupost de la Generalitat és molt superior, és com a mínim 10 vegades superior en aquesta quantitat, però és veritat que és una mesura per al territori que jo classificaria com a històrica, perquè el volum d'inversió que tindrem de manera sostinguda i també focalitzada estrictament al desenvolupament econòmic, jo penso que és històric i així ho hem d'entendre, i per tant serà un repte del mateix territori crear els mecanismes que siguin eficients per tal que al final aconsegui el que tots pretenem, que és construir aquest model alternatiu econòmic i no dependre estrictament de la central nuclear. Albert Salvador, delegat del Govern de la Generalitat de les Terres de l'Ebre, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Dèiem que és una reivindicació històrica que sobretot s'ha fet des de la Ribera d'Ebre. Tenim per parlar-ne la presidenta del Consell Comarcal, la Gemma Karim. Gemma, expliqui'ns com rebeu aquesta notícia des de la Ribera d'Ebre i també vostè com a alcaldessa de Vinebre, que és un dels municipis que està al costat de la central nuclear. Des de la Ribera, bueno, érem conscients del treball que es porta durant anys fent, perquè això no és que hagi caigut d'avui per demà, sinó que hi ha molta feina darrere, i sembla ser que ara ja estem a la recta final i que estem davant d'una oportunitat, per salvar les nostres comarques. Val la pena dir-ho d'aquesta manera, que sabem els llocs de treball que generen les centrals nuclears, són entre les tres, estem parlant d'unes 3.000 persones en llocs directes, podem dir, i que tot això, per suplir-ho, doncs fa falta molta dinamització. Mitjançant aquests fons, pensem que és la gran oportunitat de transformar les nostres comarques, evitar el despoblament i que la gent pugui viure, treballar i fer gran aquest territori.
No sé si és aviat, Gemma, encara per parlar de projectes al damunt de la taula. Encara hi ha un procés a fer per decidir on es destinaran aquests diners? Està clar que aquests diners han de ser de gran abast, han de ser de mirada llarga, que no es poden centrar en concret en polítiques de campanar, i això se decidirà perquè, com s'ha dit abans, s'ha de desenvolupar el reglament i després hem de veure qui constitueixen els grups de decisió, que estarà format per alcaldes, per entitats supramunicipals, com Consell Comarcal i altres, i entre tots mirarem la manera de poder fer créixer el nostre territori. Això ha de ser l'oportunitat per tots i ho hem de fer, pues, tenim una base, també la Ribera, el que estem treballant en reactivació econòmica, reactivar la Ribera d'Ebre, pues, ja es va per aquests camins, que el que feien falta eren els diners, les idees i les aportacions de les entitats i dels agents hi són, i entre tots pues hem de fer, perquè són molts diners que són anuals. I ara, com deia Albert, tenim 10 anys com a mínim per a fer-ho possible. Moltes gràcies, Gemma Carim, presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Dèiem que la Ribera d'Ebre és una d'aquestes comarques, però n'hi ha altres quatre que també rebran aquest finançament, perquè recordem la central nuclear a Asconi, tenim dos, i a Vandellòs n'hi ha una altra que també afectaria la comarca del Baix Camp. Doncs n'estarem pendents de tot plegat, de veure com s'inverteix en el territori tota aquesta milionada d'euros. Moltes gràcies, Roger.